Consumir és l'acte polític que fem més vegades al dia. I no sempre és possible fer-ho de manera conscient o responsable. Consumir és una acció cada vegada més imposada, més individualista, més injusta. I fàcilment pot reproduir desigualtats socials i malmetre el planeta on vivim. Podem escapar d'aquest tipus de consum? Volem promoure altres maneres de consumir que qüestionin d'arrel el sistema actual. Volem caminar cap a una transició ecosocial, on el fet de consumir sigui una acció més curosa, justa i democràtica. Per això t'esperem a Escola, una proposta diferent per pensar, fer, crear, somiar i tramar de manera col·lectiva alternatives de consum que posin la vida al centre. Escapa't! Tramem juntes el present.